La campanya Diving Blue, impulsada per l'Associació de Centres d'Immersió de la Costa Brava, ha finalitzat amb èxit la primera edició de recollida i reciclatge de vestits de neoprè. En total s'han recuperat 253 vestits que acumulen 464 quilos de material obsolet. Aquest material ha estat separat, classificat i destinat a diferents usos. D'una banda, 30 vestits en bon estat s'han entregat per la seva reutilització a la unitat de zoologia de la Universitat Autònoma, perquè així puguin ser utilitzats per alumnes en pràctiques. Aproximadament també una altra vintena han estat entregats al taller artesanal de Newton, que estudiarà com integrar-los als seus dissenys per donar una segona vida a aquest material. La resta del neoprè recollit ha estat enviat a TerraCycle, una empresa reconeguda a nivell mundial en la gestió del reciclatge de materials difícils de processar. Aquestes col·laboracions permeten garantir que els neoprens recollits seran tractats de manera respectuosa amb el medi ambient, seguint els estàndards més alts en gestió de residus. El projecte està impulsat per l'Associació de Centres Turístics Subaquàtics de la Costa Brava i cofinançat pel Fons Europeu Marítim de Pesca i Aquicultura amb el suport de la Generalitat i també de la Unió Europea. L'ànim de l'associació és repetir la campanya en els propers anys amb més col·laboracions.